quan tu estàs en el meu cor de vicis. Tan malament, perquè això dels vitalicis és molt malament que la gent de vida. I tant, que fareu durant anys en ple de joventut. Fixa't. 4 anys. Sí. I tant. Va estar aquí dijous passat. Sí. Bé, i què està a punt aquell? Ara començarem. Ara deixa que estigui a punt amb aquest. Eh? I tenim en el meu que encara també està. Però massa cosa per mi. No, això és per tenir-ho sempre. Avui només fem la prova. Escolta'm, això ja és la prova. Eh? Oh. Home, és que és el dia que parla el president. Jo no sóc president de res, Jo trobo que sí, que no enredeu la gent, no enredeu la troca. Ara veurem si canta o no canta. Però jo parlaré a la meva manera, no? Perquè això ara no em preocuparé per res, això. Si surt bé, si surt malament. Penso que hauria de passar per la maquilladora. Sí. I demà posem a la tele o què? Demà a la tele. Escolta, quina suada, després de la conferència de premsa del Benlloc, aquest. Carai. Avui no diguis més, eh? Ja està a la presó, el Vera, o encara no? El Vera. Això m'ho han fotut molt bé. No, demà no. El Vera no, encara no. No t'he deixat caure ara. Ara hi veig una part d'aquí, que un mig de presa està a la presó. Qui? Em diu sí, perquè vens allà, lo controlo. No entra això. Això no entra, no. Bueno, no l'has aguantat la pantalla, per què? Bé, m'ha de moment salvant, oi? Anda, amb micròfon i tot, noi, eh? Escolta, em posen tantes coses que... Ara, el que passa és que no tens segurs que funcioni res. No tens segurs que funcioni res. Proves, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, hablando, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja ens ho fas caure, ho faràs caure. Això no es toca, no es toca. Perquè no ho posem aquí. Ho posem a sobre la taula. Ja puc començar? Ja pots començar. Bé. Jo no sóc president de res, ja ho he dit 50.000 vegades. Sí, molt bé. Vinc les mans buides, les butxaques buides, per raons personals de peresa, falta de temps i tot el que vulgueu. No, jo no aguanto això, eh? No, escolta, no em vinguis amb guantos. Bé, haig de parlar de la Federica Montseny, però parlaré molt més de totes les persones que jo he conegut durant l'època de 80 anys, quasi bé, o de 70 anys, que ella presideix amb la seva forta personalitat, amb la qual jo no estic gens ni mica d'acord, eh? Però en fi, això és per començar. Bé, primerament vaig a situar. El meu pare va entrar a la fabriqueta de la meva àvia quan tenia 13 anys. No? I, evidentment, tots els obrers de casa, que eren antics, doncs deien de tu al meu pare i li deien Josep i no hi havia cap classe social entre ells. No? Jo als 3 anys ja baixava a la fàbrica amb el meu germà perquè ens agradava parlar amb els encarregats i els obrers. Esclar que baixàvem a la fàbrica quan el meu pare havia desaparegut amb el seu gran puro, tenia la mania de fumar puros. I des dels 3 anys només he tingut tractes amb cenetistes, no dic fallistes perquè encara no existia la fall. Aleshores, el meu pare i diguem els encarregats de casa i els obrers, molts obrers, els seus grans enamorats eren l'Eliseu Reclús, que era un geògraf anàrquic que vivia a Bèlgica, el pare de l'ecologia una miqueta intel·ligent, i després en Frederic Montseny, que en deien Urales,
que havia escrit coses molt bones. Jo des de petit hi vaig llegir la seva revista Blanca en castellà, i després a la de Barcelona, i vaig sentir parlar una miqueta de la Frederica Montseny. Bé, això és per situar. Quan a la fàbrica hi havia una bona persona que li deien el Jesucrist de la Rambla del Poble Nou, distingir la Rambla del Poble Nou de la Rambla de Barcelona, i aquest bon senyor, que era l'home més intel·ligent que he vist en la vida, podia ser quasi analfabet, però d'intel·ligència natural en tenia un rato llarg. Bé, no explicaré anècdotes sobre ell perquè no val la pena, però quan es va morir el meu germà, diu que jo em vaig sonar violent i poca solta. Llavors el meu pare va dir, diu, l'enviaré a l'estranger. I aquest Jesucrist de la Rambla em va dir, mira, diu, el teu pare m'ha dit que t'enviarà a l'estranger. Diu, fes el favor d'estudiar com es poden realitzar els nostres ideals d'Icària. Diu, perquè d'ideals en tenim el cap ple. Diu, però diu, els ideals no serveixen de res. Diu, s'ha de buscar la manera de posar-los en marxa. Bueno, aquesta idea ha dominat tota la meva vida. Jo fins a l'any 1935 vaig viure pràcticament a l'estranger. Només venia a Barcelona que per les vacances, i encara gràcies, i tenia tractes amb el meu pare, la meva mare i el Jesucrist de la Rambla, i pràcticament això era tot. Sí que tenia tractes amb senetistes i comunistes, i parlàvem de filosofia durant hores i hores, però en fi, això em marcava molt poc. El 35, pues, les coses anaven tan bé a la fabriqueta del meu pare que pràcticament em vaig ocupar únicament de treballar. Ara, a l'any 36 tot va anar malament, tot se'n va anar a l'aigua. No? Només us diré una cosa, no sé com ho vaig fer l'any 35, em vaig quedar amb una fabriqueta de mitges de Mataró, no? I vaig guanyar molts diners l'any 35, a tal punt que deia el meu pare, escolta'm, aviat et deixaré. I a l'any 36, amb un mes o dos mesos, escolta'm, aquesta fabriqueta es va arruïnar. Ara, ja hi havia 6 obreres que eren molt bones i una encarregada, i l'encarregada, que era molt jove i bonica, per cert, no? Em va dir, diu, no et preocupis, diu, ja ens arreglarem. Bé, llavors arribem, després de les eleccions, arribem el 18 de juliol 1936. Els senyors militaristes africanistes de l'Àfrica, el desastre absolut per Espanya, perquè el desastre de 1898 no és res en comparació del desastre que van crear aquests militaristes africanistes. No? Va ser terrible perquè Espanya va perdre el nord. Va perdre el nord, hi havia aquests senyors que volien sacrificar tota la joventut al Marroc, i la joventut espanyola no es volia sacrificar, en fi, deixem-ho estar. No? Els grans ideals del meu pare i dels senatistes que jo coneixia, evidentment, eren de subsidiarietat fonamentada en la federació i la confederació de les diferents ètnies d'Espanya. Avui dia jo he portat totes les ètnies de... S'ha de fer una federació d'ètnies confederades, d'ètnies i interètnies. Per exemple, a Catalunya, els països catalans, no hi haurà mai res a fer mentre tinguem la mania de la unitat dels països catalans. Una cosa és la federació dels països catalans i una altra cosa és la unitat dels països catalans. Països catalans n'hi ha 7. Andorra no es pot comparar amb la Catalunya, diem, d'Espanya. I la Catalunya d'Espanya no es pot comparar amb la Catalunya de França. Deixem estar les circumstàncies històriques. La Catalunya no es pot comparar amb la Franja de Ponent, no es pot comparar amb València, no es pot comparar amb cada illa dels Balears. No? I no es pot comparar amb Alguer. Fer una confederació de tots aquests països catalans és una cosa possible, però parlar d'unitat de països catalans, ja veieu el que dona a València sense anar més lluny. No? Bé, aquestes idees, evidentment, eren les de la meva mare, que venia d'una família carlista. El meu avi havia fet l'última guerra carlista, i els carlistes catalans
només pensaven que federació i confederació. No? I al fons, eren més llibertaris que molta gent que es diuen progressistes, demòcrates i companyia. No? Tota la gent que he conegut, els Pirineus catalans i Pirineus francesos i Pirineus bascos, perquè el meu pare va posar una fàbrica a Tarbes, no? Que eren carlins espanyols, per mi eren més llibertaris que molta gent que avui dia pretenen que són demòcrates i companyia. Bueno, aleshores, aquesta és la meva base. La Frederica Montseny la vaig conèixer perquè el meu pare de tant en tant em feia llegir alguna cosa d'ella, no? I vaig veure que sí, hi havia una gran intel·ligència allà. Ara, ni el meu pare, ni la meva mare, ni el Jesucrist de la Rambla estaven d'acord amb l'apt politicisme d'en Frederic Urales i de la Frederica Montseny. Sense política no es va enlloc. Ara, ells confonien l'antipolítica que renyava en el món sencer amb la política. I una cosa és l'antipolítica, que està en marxa avui dia com en aquell temps, no? I tot això va fer que jo, la Frederica Montseny, pues, la veia de lluny. Bueno, arribem al 18 de juliol, aquests senyors militaristes africanistes es revolten i el govern espanyol, com sempre, que era un govern parlamentari, etc, etc, doncs fot el camp. No? La Saña crida a l'Indalecio Prieto en presència d'en Casares Quiroga. Jo he conegut la seva filla, que era una gran actriu, però això no impedeix que la gran actriu, no, tingués un pare radicalment imbècil. La Saña crida a l'Indalecio Prieto, que era un home que jo no podia veure gaire, perquè era anticatalanista, ho era tot, però entre els polítics espanyols potser era potser el més corromput, però també era el més intel·ligent. I com que tots els antipolítics són corruptuts, no, corromputs, doncs jo preferia l'Indalecio Prieto o qualsevol. La Saña, que era un imbècil 100%, no, i ho va demostrar llargament, malgrat que avui dia en volen fer un gran home, no, va cridar l'Indalecio Prieto en presència d'en Casares Quiroga. L'Indalecio Prieto, que no era tonto, ja sabia que en Casares Quiroga seria el pròxim president del Consell de Ministres, no? I la Saña li va dir, vostè formi govern. I l'Indalecio Prieto li va dir, mire, vostè ja sap que el Partit Socialista està dividit entre Largo Caballero i la tendència en la qual jo estic. No? Diu, jo estic disposat a totes, diu, però amb una condició, que vostè estigui disposat a totes. I l'Indalecio Prieto li va dir, no, no, diu, això és qüestió del Parlamento, això és qüestió de su partido, etc, etc. I l'Indalecio Prieto diu, bueno, doncs ja s'ho faran vostès. L'Indalecio Prieto potser era l'únic que podia guanyar la guerra, o que en tot cas el podia acabar, la podia acabar, perquè coneixia bastant, poseu-vos al cap que l'Indalecio Prieto ja era ministre en 1917, coneixia bastant la política de tots els països europeus i potser hauria pogut fer alguna cosa. Però la Saña, que el repeteixo, era un gran imbècil i ho va demostrar amb la qüestió dels militars espanyols i amb altres coses, però no és el moment. Va deixar que Casares Quiroga formés el govern i el primer que se'ls va acudir amb aquests imbècils és d'alliberar tots els soldats dels quartels. El govern va fer un decret, tots els soldats podien sortir dels quartels. Esclar, tots els oficials, diem-ne, si no republicans, almenys indiferents, els militaristes de l'Àfrica, es van trobar que, bueno, que no hi havia res, res de res. Bueno, ve el 19 de juliol 1936 i els militaristes es posen a la plaça Catalunya, a l'Hotel Colón i al Casino Militar. Hi van haver molts tiros, però eren tiros d'aquells de... Bueno, no dic de fer riure, fins jo hi era i m'ho mirava. Un amic meu va rebre no sé si 38 bales i al cap de 8 o 10 dies ja estava bo, eh? Tot eren ferides superficials, etc. Ara, el que va passar és el següent. Que eren moments de matar per dalt. No, sí, mataven per dalt. Bueno, tots tiraven tiros. Ara bé, hi va passar una cosa, que és que el comandant Escofet, que era un senyor que valia, va decidir
el coronel, la Guàrdia Civil només hi ha que coronels. El coronel, no sé, em sembla que es deia Uramburu, no sé, algun nom per l'estil. El va decidir a posar-se al costat de la legalitat, que representava la Generalitat, i a Companys. Aleshores, i això ja ho he vist, el president Companys, des de l'hotel, del balcó de l'hotel Suís d'allà a la Via Laietana, va veure passar quatre coronels que el van saludar amb el seu bastó de comandament i uns 900 guàrdies civils, que tots, al moment que li deien, els oficials presentaven el sabre i els soldats, els guàrdies civils, giraven el cap cap a en Company. A en Company li caien unes gotes grosses així, perquè ja sabia ell que el de la plaça Catalunya no es resoldria si no era a través dels guàrdies civils. Aquest coronel va fer entrar els seus 900 homes a l'estació del Liceu de la Rambla, al carrer Junqueras, i després el va fer pujar fins a Aragó i els va posar tots a dintre el metro. Ell va sortir a la plaça Catalunya amb un xiulet, tots els militars li deien traïdor i li tiraven, però no sé, potser tenia la baraca que diuen els africans, no el van tocar. I cada cop de xiulet que donava aquest individu, pues sortien 8, 9, 10 guàrdies civils que sabien la seva feina, no? I que no feien el guapo, sinó que s'ageien a terra, i etc. I això de que anessin sortint guàrdies civils i guàrdies civils a cada xiulet va desmoralitzar totalment els militaristes que hi havia a l'Hotel Colón i el casino militar, i es van rendir. Va. Això va ser cap a les 5 de la tarda. No? A les 3 hi va haver la desfilada davant de l'Hotel Suís, a les 5 tot estava acabat. Aquest coronel de la Guàrdia Civil va demostrar que sabia de què anava perquè va impedir que una colla d'imbècils assassinessin una colla de soldats que no tenien cap culpa amb el que passava. No? Bé, aleshores, en Companys, que era intel·ligent i era maquiavèlic, va convocar els seus amics de la CNT FAI, 18 individus de la CNT FAI es van presentar a l'hotel al Palau de la Generalitat i en Companys els hi va dir: formeu govern. Aleshores, això era tan nou per aquella gent que tots tenien la mania de no ser polítics, que dubtaven. Si en Companys hagués tingut caràcter i els hi hagués dit: us dono una hora per discutir lo vostre en aquesta habitació, i si d'aquí una hora no heu format govern, els faig afusellar tots. Com que tots ells sabien que havien caigut en la trampa, no? Havien caigut en una trampa que els hi va plantejar en Companys, i tots ells ho sabien. Però en Companys, que els coneixia de temps, no? Perquè era l'advocat, el passant d'aquell advocat que van matar en 1923 o 24, doncs els hi va dir: bueno, ja que voleu convocar l'específica, convoqueu l'específica. Va. El dia 19 les coses van acabar així. El dia 20 els metros van funcionar, els autobusos van funcionar, els trens van funcionar, els telèfons van funcionar, en fi, tots els sindicats sanitistes que tenien una miqueta de cara i ulls ho van tirar-ho tot endavant. La Frederica Montseny es disculpa de tot el que va passar, dient que va sortir la briva, l'escòria de la societat barcelonesa. D'acord, no? Però això, i llavors diu: totes les revolucions ha sigut igual i sempre tot ha sigut igual. Això a mi fa que la Frederica Montseny no m'interessa gens ni mica, perquè dir que les revolucions es fan amb violència, amb sang i tot això, bestiesa pur. Bé, deixant de costat una sèrie d'anècdotes que a mi em farien molt, aquesta gent van finalment convocar l'específica, que en deien ells, que eren una cinquantena de dirigents regionals de la CNT i FAI, i la Frederica Montseny reconeix que el sistema d'assemblees és molt bo per saber el que pensen la gent i dir, però que és un molt mal sistema per l'acció. Això ella mateixa ho reconeix, però diu: és que teníem aquesta manera de fer. Molt bé, van reunir l'específica, el Foment del Treball Nacional, jo hi vaig anar i volia assistir a l'específica, no m'hi van deixar entrar.
Però us puc dir que un bon senyor estranger, que jo coneixia bé perquè estava casat amb l'amiga d'una cosina de la meva mare, no? Aquest senyor sí que hi va entrar. I aquest senyor, que feia dos viatges amb avió en aquell temps, a Praga cada setmana, no? per parlar amb en Benès, que jo no discuteixo, però vaja, al punt de vista polític també un altre imbècil, que ja ho va demostrar. No? Doncs, en aquesta, jo ho sé perquè m'ho van dir els que hi havien a dintre, aquest va girar tots els brètols que hi havia en aquesta reunió de l'Específica, una cinquantena de persones, cap a cremar convents i esglésies, perquè el que li interessava era salvar el que ja sabeu, no? Que és el diner normal i corrent dels bancs. No? Amb una assemblea d'aquest tipus, dels 50 que hi havia, doncs hi havia com a mínim 15 o 16 o 17 que eren intel·ligents. No cal que us digui els noms, perquè en allà només hi faltava que la Frederica Montseny i l'abat de Santillà. Tots els altres hi eren. Però amb aquestes assemblees hi ha 15 intel·ligents, 10-15 individus que dubten sempre del que han de fer i 10 individus o 15 que perquè tenen mal d'estómac, mira, s'han posat malament. Jo us explicaré alguna anècdota. El doctor Barraquer se'n va anar al Foment del Treball Nacional i els hi va portar 300.000 pessetes. Diu, són diners que tinc a casa. Diu, abans que me les vingueu a prendre, diu, us les dono. I li van dir, no. Diu, vostè entorni-se'n amb les 300.000 pessetes. Se'n torna a casa i cap allà a les 11 de la nit arriben 4 o 5 individus i li reclamen les 300.000 pessetes i ell els hi dona. No? Aleshores, l'endemà se'n va al Foment del Treball Nacional. Diu, home, diu, si us portava el diner, per què em vau dir d'emportar-me si me'ls veniu a prendre 4 o 5 hores després? I li van dir, escolti'm, això a quina hora va passar? Tal hora, tal hora. Bueno, i diuen, el tornarem a cridar. I sí, sí, al cap de 2 o 3 hores el criden i en el jardí de casa seva hi havia 5 cadàvers, 5 individus afusellats per la FAI-CNT, perquè havien anat a robar. Un senyor tramviari a Barcelona pues, es va sentir molt coratjós, no? I va entrar en el pis d'en Larrouche. I llavors va veure una riquesa que li interessava molt, va veure una nena bonica que li interessava molt i va dir aquí em quedo. No? I aquest també va ser un dels èquids. Bueno, això us vol dir que, resultat, a Catalunya hi van haver 6, 7, 8 governs, no ho sé. CNT FAI, que hi havia en Mariano Vázquez. Marià Rodríguez Vázquez, és el Rodri 1 aquest, eh? El nostre és el Rodri 2. Bueno, i després, l'abat de Santillán no hi era, perquè aquest estava a l'Argentina. La Frederica Montseny no hi era perquè la van cridar el dia 23 o 24, la van anar a buscar que repartia pots de llet allà al clot entre una colla de dones que li deien mentides, perquè les dones que verdament necessiten els pots de llet pels seus nens, doncs mira, són tímides, etc, etc. Però deixem-ho clar. I es va establir a Barcelona un desastre terrible. CNT FAI, Marianet, l'amo de Catalunya. I llavors no se'ls hi va acudir res més que formar, perquè volien l'igualtat, el Comitè de Milícies Antifeixistes, que ja us en parlaré. No? Després hi havia el govern de la Generalitat amb en Tarradellas, no tampoc vull apreciar-lo gaire, però en fi, deixem-lo clar. No? Després hi havia la policia, diguem, normal, que l'única cosa que van fer és girar la camisa o girar l'uniforme, no? Va continuar exactament igual, no? Els de l'estat espanyol i combinats amb l'estat català. Bueno, deixem, corre això. Va, i després hi havia les patrulles de control, que eren de descontrol, i després hi havia la parapolicia de les presons clandestines. La més cèlebre és la de presó de Sant Elies, però deixem-ho estar, perquè si no m'allargaria massa. Bueno, resultat, un desastre a tot Catalunya. Perquè un país no pot ésser governat ni manat
a través de 4, 5, 6, 7, 8 governs, no? Que tots es donaven bufetades, tots eren legítims, tots, etcètera, etcètera. Bé, aleshores ve una anècdota molt bona, que li he explicat ja, però en fi, la torno a explicar. Un dia em vaig sentir, allò que sentiu, amb ganes de fer el guapo, i me'n vaig anar a veure amb Marianet, Marià Vázquez, no? I en el seu despatx del Foment del Treball Nacional hi havia molta gent, i li vaig dir, bueno, sou revolucionaris o estúpids, no? L'individu s'aixeca, m'agafa per aquí, obre una porta i em llença a dintre d'una habitació fosca. Dic, noi, dic, potser l'has fet massa grossa. A les 11, obre la porta i em diu, surt, Agustí. Diu, però diu, no m'ho facis més, això de venir-me a atacar amb insolència quan hi ha 20 o 30 persones armades a dintre del meu despatx que et poden clavar un tiro. Dic, bueno, bueno. I diu, anem a sopar. Dic, pagant tu. Diu, sí, sí, vam anar a sopar a Los Caracolis. I bueno, jo vaig dir, però escolta, ja heu perdut la revolució, heu perdut la guerra, ho heu perdut tot. Diu, ja ho sé. Dic, en Durruti, dic, va sortir el dia 23 amb una columna per anar a Saragossa. No? Dic, com que es para a cada poble d'Aragó per fer la revolució, dic, escolta'm, a Saragossa encara l'esperen. I a Saragossa han matat 6.000 senatistes. Diu, ho sé. Diu, això què vol dir? Que heu perdut la guerra? Diu, sí. Diu, l'hem perduda. Dic, llavors dic, escolteu, busqueu un sistema. Diu, oh, dius que el govern de Madrid no ens deixa. Dic, aquí a Catalunya hauríeu pogut ser els amos. I a Catalunya hauríeu pogut tenir una política internacional diferent de aquests senyors de Madrid, que ja ho sabíeu vosaltres, que eren idiotes, imbècils i estúpids. Diu, sí, diu, tens tota la raó. Diu, però mira, diu, ens han passat 10 anys, o 20 anys, demanant que la lluna ens caigués a dintre el cova. Diu, ara tenim la lluna dintre el cova i no sabem què fer-ne. Dic, home, però tu, que has arribat a tenir una autoritat enorme dintre la CNT, que tots els meus amics del sindicat del Clot me'n parlaven i tot això, diu, sí, mira, diu, ens hem equivocat. I bueno, dic, però no, diu, no, diu, ja no hi ha res a fer. Bueno, poc temps després va venir l'abat de Santillán, no? I el van fer conseller de defensa. El vaig anar a veure perquè va venir un llibertari de París amb unes recomanacions molt bones i em va dir, vols venir amb mi, anirem a veure l'abat de Santillán? Dic, sí, sí. Bé, i l'abat de Santillán venia de l'Argentina. L'abat de Santillán havia nascut a Espanya, però la seva família estava a l'Argentina. Jo no sé quina era la situació de la seva família, els diccionaris no parlen, però ell mateix em va explicar que era d'això, llicenciat en Econòmiques de l'Universitat de Buenos Aires i doctor en Teologia d'Uppsala. No? Per fer 12 anys d'universitat s'ha de tenir molts diners, sobretot per anar a Uppsala, a Suècia. No? L'abat de Santillán era un individu verdaderament intel·ligentíssim i que valia totes les peles del món al punt de vista humà. Ara bé, quan hi vam anar, el senyor ja havia format una guàrdia personal que era una còpia de la guàrdia personal de l'emperador Guillem II de Prússia. No? Portaven les mateixes, la calavera exactament igual, tot igual. I li vaig dir, escolta'm, si has vingut a Espanya per tenir una guàrdia personal d'aquest tipus, imitant l'imbècil més imbècil d'Alemanya, diu, no, no, diu, tens tota la raó, diu, però s'ha de prendre les coses amb ironia. Dic, home, dic, prendre amb ironia una cosa tan terrible com la que està passant a Espanya, dic, no hi ha dret. Diu, bueno, mira, diu, si vols discutir filosofia, vine a casa. Bé, vaig anar a casa seva, no? Va rebre una camarera, allò que se'n diu, de primer ordre, no? Això, com se'n diu, el parc dels ocellets o dels ocells, no sé, i li havien posat allà una torre meravellosa a la seva disposició. Com? De l'Oreneta. De l'Oreneta, sí. Bueno. I ens van servir, ell i jo, dos camareres, però amb guants blancs i tot, no? L'individu era finet, no era un qualsevol. Bé. I allà va dir, bueno, discutim de tot, i vam discutir de tot, i va reconèixer que sí, que allò era un desastre, i que no sabia... En fi, i que Madrid
ja prenia massa importància. Bé, bueno, amb tot això, bé que la Frederica Montseny, en d'això, García Oliver, l'estudiant etern, no? I en d'això l'altre, el del Vidre, com se deia, bueno, no me'n recordo, el de Mataró. Peiró. Què? Peiró. Peiró. I després no sé qui més, no? Amb 4 o 5 o 6 mesos de retard, no sé exactament, van entrar al govern de Madrid, en minoria, en minoria. I, esclar, el govern de Madrid era parlamentari, perquè els governs han de néixer de la voluntat popular a través de la sobirania que representa el Parlament. I això en plena guerra, eh? Va durar aquell govern completament inútil, on els de la FAI-CNT van fer els ridículs, no? Malgrat que García Oliver, ministre de Justícia, sabia més de dret que tota la gent del seu ministeri. No? I ell, per riure, deia que l'havia estudiat a la presó. Bueno, l'havia estudiat a la presó i d'això, aquest de Mataró, en Peiró, era un home que valia, i valia de debò. Eh? Va, i després el quart, ja no me'n recordo qui era, i després hi havia la Frederica Montseny. I la Frederica Montseny explica en les seves memòries que el general Miaja li deia: vés-te'n a veure el general que té tot l'armament i a tu no et refusarà l'armament i porta'l a Madrid. Perquè el mateix general Miaja es trobava que el general de l'armament no li volia entregar ni canons, ni això, ni allò. Bueno, un desastre total. Un dia s'aixequen en el Consell de Ministres els ministres comunistes, no? I es veu que ja ho tenien arreglat, tots els altres ministres s'aixequen i només queda que el Largo Caballero i dos més, i després els quatre de la CNT FAI, no? I en Largo Caballero, com a bon parlamentari, els hi va dir: ja veieu, no? El govern no pot continuar. Se'n van anar a trobar l'Assanya, l'excel·lentíssim president, no? I li va dir: miri, etc. Aleshores va començar a Barcelona els títols. Els comunistes, que no eren ningú, no? S'havien organitzat a Madrid. I aquí a Barcelona, pues, com que de Madrid enviaven molts diners i molta gent, doncs molta gent es van fer comunistes. I, bueno, però els comunistes estaven ben organitzats, era una minoria, però van començar a tirar tiros i la Frederica Montseny i en García Oliver se'n venen a Barcelona a predicar l'apassiguament. Ja veieu, el 19 i 20, 21 i 22 de juliol a Barcelona tot anava bé. Després tot va anar malament i per culpa de que no van voler formar govern, perquè si haguessin format govern de la Generalitat els de la CNT, com els hi deien companys, els de la CNT n'hi havien d'intel·ligents i enèrgics, eh? No van saber-ho fer, van fer els ridículs a Madrid com a ministres i després van fer els ridículs aquí predicant l'apassiguament. Els comunistes se'n van servir per assassinar tots la gent de la FAI-CNT que els interessava, no? I em van assassinar molts. Jo us puc dir que, deixant córrer l'anècdota, que el manco de Puigcerdà, que jo li havia dit que se n'anés, no? I em deia: no, diu, ai, que pegar tiros. Jo pegaré tiros i tu mandaràs. Dic: mira, jo no vull comentar jo de tirar tiros. Tu el que has de fer és anar-te'n, però no te'n vagis per Puigcerdà, perquè allà et coneixen i et coneixen com l'assassí número un i et pelaran. Vés-te'n per Aragó, pels Pirineus centrals. No, l'individu no em va creure i el 9 de maig 1937 me'l van pelar a Puigcerdà. No? Jo us asseguro que era un assassí, eh? Totalment, però deixant de costat les meves relacions personals amb ell, vaig plorar, perquè era un ingenu. Malgrat que fos un pistoler de tercera categoria, era un ingenu. Jo no sé si aquesta figura us diu alguna cosa, a mi em diu molt. No? El d'Antotes de Tremp també era un ingenu, encara que ell em va dir que als 7 anys ja portava pistola. Bueno, les coses, la gent són ells, no? I les persones que els envolten, les coses que els envolten i les circumstàncies en les quals es troben, no? Jo potser, si hagués nascut en la,
les condicions del Manco de Puigcerdà i de... potser hauria sigut pitjor que ells, no? La realitat és que l'escòria de la societat no és ella, sinó que l'han feta, no? Si a Barcelona hi ha escòria és perquè durant 500 anys l'han feta i després durant les obres del metro aquí a Barcelona també la van fer, no? Però això i tot el que va passar a Barcelona des de 1917 fins a 1923, bueno, heu sentit parlar tots del governador civil de Barcelona, Martínez Anido, no? Supergeneral, no? De l'Arlegui, tot això. Escolta'm, eren pistolers tots. I dic, el més terrible del regnat d'Alfons XIII és que sempre va ser la punyalada a la gent normal i corrent. I llavors només s'afavorien una miqueta els dos extrems. I els dos extrems, evidentment, en Primo de Rivera ho va arreglar, pam, una bona bufetada. El senyor Macià, que no és... Jo he sigut d'estat català, va ser detingut a França arrel dels fets de Prats de Molló quan tenia 14 anys. Bueno, 14 anys potser no, era 1920... Quan era això? 25? Sí, 14 anys. Què? 25, bueno. En Macià, que era un oficial palatí molt ric i més ric encara per la seva dona, no? Doncs era més llest que fet d'encàrrec i es va inventar de fer avisar la policia francesa que hi entraria a Espanya amb 100 individus amb bastons i algun fusell de caça a les 8 del dematí. A les 7 la policia va detenir a Macià i a Macià llavors va tenir un gest noble i va dir: deixeu aquesta gent, diu, perquè diu, l'únic responsable són jo. Bueno, i van agafar en Macià, el van posar a la presó, però en bones condicions, i va tenir un judici que va durar 3 anys, perquè a França també la justícia dura un temps indefinit. En Primo de Rivera i en Quiñones de León, que era el seu ambaixador a París, van agafar dos o tres advocats aquells sentats i posats, no? De debò, gent sèria, mentre que en Macià, que era llest, ja us dic, va agafar dos advocats aquells de cridaners, que aixequen els braços contínuament, etc., que parlen de la justícia, etc., i va guanyar el plet. Va sortir al carrer i immediatament Alfons XIII va engegar a fregar en Primo de Rivera i en Quiñones de León, etc., etc., i va venir la dicta blanda d'en Berenguer, no?, que va convocar eleccions i hi van haver unes eleccions i en Macià va guanyar. Més ben dit, va guanyar l'Esquerra Republicana de Catalunya feta per una dotzena d'advocats sense causa de Barcelona que sabien de què anava. Eren com en Companys, l'Aiguader i companyia. Eren gent que valien, eh? No. Però van tenir l'intel·ligència d'anar a veure en Macià a París i en Macià els hi va dir: feu. Van crear l'Esquerra Republicana de Catalunya en 15 dies i van guanyar les eleccions. Bé, els altres partits polítics a Catalunya van desaparèixer, perquè no havien anat a veure en Macià, perquè si haguessin anat a veure en Macià els hi hauria dit el mateix: feu, i haurien guanyat les eleccions. Però tots els partits catalans són tan intel·ligents i tan posats i tocats que no els hi vagis a dir: escolteu, que els de la FAI CNT votaran per en Macià. No, els hi vas a dir això i et diu: no, nosaltres estem segurs dels nostres electors. Però és que els de la FAI CNT eren 300.000 al barcelonès, no? Que només votessin, que la meitat eren 150.000. Bé, en Macià, el dia de la República, de la proclamació de la República, la va fer ell. El 14 d'abril se'n va anar a veure de bon matí en López Ochoa, capità general de Catalunya. I va dir: bueno, entre militars parlem. I en López Ochoa diu: mira, com que no hi ha govern a Madrid, diu, tu arregla't perquè no hi hagi desordres. Si no hi ha desordres a Barcelona, diu, jo no intervindré. I llavors en Macià, segur que en López Ochoa no intervindria, se'n va, no sé quina hora, a les 12,
proclamar la República Catalana dins de la República Federal Ibèrica. Jo, visca en Macià! No. I amb companys, una hora després, proclama la República Espanyola a l'Ajuntament de Barcelona. Jo vaig anar a la Generalitat cridant i dient no hi ha dret que a Macià que passi a fusellar immediatament aquest individu que es diu Companys, no? Que proclama la República Espanyola, que anem de fotre nosaltres de la República Espanyola. La República Catalana, a dintre la Federació Ibèrica, jo hi estic d'acord, no? Però, bueno, no hi va haver res a fer. Bueno, aleshores jo sabia que en Macià no tenia caràcter, per això ho sabia, llegint tota la seva vida. Van venir tres ministres, perquè llavors hi va haver el pacte de cavalleros de Sant Sebastià, no? Tots els que estaven a la presó, a Sant Sebastià, van anar a Madrid i van formar govern. Tres dies després va venir en Nicolau d'Olber, aquell polític de Tortosa, que no me'n recordo com se deia, i un altre, no sé com se deia, el de Madrid, tres ministres, i en Companys va tornar enrere i va acceptar l'invent genial de Nicolau d'Olber, la Generalitat de Catalunya. Poseu-vos al cap que la Generalitat de Catalunya va ser un organisme de tercer ordre de quan hi havia els comtes reis, els comtes de Barcelona i reis d'Aragó, no? Era un organisme administratiu que feia la continuïtat entre les Corts i el rei, no? Les Corts es reunien cada 3, 4, 5, 10 anys i entremig hi havia la Generalitat, però era un organisme administratiu de tercer ordre, no? I això es va reduir l'1 de Macià. I després, ja us he dit, el que es va reduir la CNTFI, no? El mes de l'any 1977, després de la mort d'en Franco, la Frederica Montseny va venir aquí a Barcelona i va fer un míting a Montjuïc. Jo hi vaig anar amb els meus dos super gent que valen, eh? Del Partit Federal Europeu dels Països Catalans. No els vull dir el nom perquè no val la pena. Bueno, i vaig dir a la Frederica Montseny, dic, escolta, després de tot el que ha passat, dic, suposo que has canviat. Diu, no, jo continuo a política com sempre. Dic, mira, ja he acabat amb la CNT. La realitat, en Marianet, en 1939, a París, va mirar de tornar a formar el comitè de la CNTFI. Però jo no sé el que va passar. Jo vaig sortir de Barcelona el 17 de gener 1939 i vaig arribar a París i em sembla que el 30 de gener 1939 vaig llegir el diari que en Marianet s'havia ofegat. Però donaven les mesures del cos del senyor que van trobar ofegat. Jo vaig dir, però no és possible, dic, aquestes mesures no corresponen a en Marianet, que era un individu que, escoltem, que pesava els seus 90 quilos. No? I Marianet, jo no sé si el van matar, si es va ofegar, si va desaparèixer, si va substituir un cadàver al seu, etc., però no n'he sentit parlar mai més. No? I la realitat és que en Marianet hauria pogut fer alguna cosa. Ara bé, a la Frederica Montseny ja li va dir, mira, amb aquest apoliticisme que tu tens, no? Dic, s'ha acabat la CNT. Dic, ja no cal ni discutir-ho. I aquesta és la pura realitat, eh? La CNT tenia una força aquí a Catalunya. I en tenia potser amb altra, Andalusia, etc, etc. Però amb aquest apoliticisme ha fet que els joves, escolta'm, ja no volen saber res de la CNT, no? I la CNT, pues, continua. Evidentment, el govern espanyol li ha robat tot el que tenia i ho ha passat a l'UGT, i la CNT ha protestat, però ha protestat de tal manera que ningú s'ha enterat de la protesta, no? El robatori que es va fer a la CNT per regalar-ho a l'UGT pel senyor Felipe González, doncs és un robatori d'aquells de mil dimonis, no? Ara bé, la CNT ja no pinta res, i no pinta res no perquè les idees de, diguem, de subsidiarietat social, de federació de les ètnies i de confederació, no? Hagin desaparegut, sinó que continuen, ara ja no hi ha ningú que ho agafi. No? I avui dia, ja sabeu tots com estem, si verdaderament la situació actual us agrada, doncs visca la Grècia. Jo continuaré sent llibertari fins que em mori, i quan em mori, doncs mira, que continuïn els llibertaris. I acabat. Molt bé.
Quina clara. He portat paper i pluma per escriure les preguntes que em vulgueu fer i contestaré amb el que podré, Doncs qui vulgui començar a fer preguntes, ja ho pot anar. No, prefereixo jo. Mira, parlo una miqueta més fort i sóc una miqueta sort. Per què tenies tanta relació amb tota aquesta gent sense formar part de cap? Per la fabriqueta del meu pare. Però com? Jo vaig néixer entre mig d'obrers, que deien de tu el meu pare. No hi havia classes socials en la fabriqueta del meu pare, no? El meu pare va guanyar molts diners, però això és un altre assumpte i no val la pena parlar-ne, no? Després, el soci que li va imposar la meva àvia el va robar i després tot va anar malament. En fi, això són coses de segon ordre. El 1933 el meu pare va tornar a començar amb la fabriqueta petita que teníem al carrer Almogàvers i l'any 35, que jo vaig venir aquí a Espanya, va anar molt bé, però l'any 36 tot se'n va ensorrar. Però jo, les relacions, per exemple, amb el sindicat de la CNT del Clot, que hi havia en Ferriol, que era un home que valia, perquè a la CNT el bo del cas és que hi havia gent que valien molt, El terrible és que, per les raons que sigui, no, la raó principal és aquesta mania que tenien de les assemblees. No? Aquesta mania de que l'acció havia d'estar discutida en assemblea. Una cosa és discutir orientacions, lleis, el que sigui, però discutir l'acció que s'ha de fer demà mateix en una assemblea, escolta, més perd el temps. Les assemblees, primerament, els en parlaré d'una d'assemblea. En Marià Vázquez convoca una assemblea a Lleida. Els comunistes, que eren una minoria però tenien diners, amb camions van a buscar tots els pagesos que van trobar a tota la vall Ferrera, la vall de Fosca, i els van portar a Lleida, amb camions. I en Marianet, ben tranquil·leta, ja presidint, i els comunistes comencen a llegir, a llegir, a llegir, a llegir, i a dir, bueno, ja sabeu com són les assemblees comunistes, llegeixen, no? Bé, i arriben les 12, un quart d'una, i aquells pagesos ja volien anar a dinar, escolta'm. I llavors en Marianet s'aixeca, els pantalons se li aguantaven difícilment perquè en lloc d'una corretja hi havia posat la metxa del seu encenedor i portava un encenedor gros aquí, ben fit, i fa un cigarret d'aquells tan grossos i mal fotut. Tots els pagesos reien, perquè perdia més tabac que no pas. Bueno, i llavors vol encendre el cigarret i res, no funciona. Aquella metxa, per més que servís de feia 2 metres de llarg, no s'encenia. I tot en sec, engega un pitorro i surt una flama de benzina, de mil dimonis, es va socarrimar una miqueta el nas i tot. Els pagesos, vinga a riure, no? I llavors ell mira el rellotge i diu, nois, diu, ja són 1:15, que és hora d'anar a dinar? Sí! Bueno, les propostes de la CNT les accepteu? Sí! Això és per dir-vos, en Marianeta ja prenia el pèl als comunistes, no? El gran mal de la CNT potser és no haver tingut l'Andreu Nin, però en fi, deixem-ho clar, això són altres coses, no? El peix amb suc era un desastre com una casa. El PUM, on hi havia l'Andreu Nin, i llavors hi havia un parent de parents meus, d'allà dalt dels Pirineus, no? El van agafar el 18 o 19 de juliol 1936 a Castella i el van posar a la presó. Però aleshores el seu cosí era el futur bisbe príncep d'Andorra, bisbe de la Seu d'Urgell i príncep d'Andorra, que havia sigut capellà castrense allà al Marroc i tenia amistat amb en Franco. I va salvar aquest en Maurín, 2 o 3 o 4 vegades que no l'afusellessin. Fins que en Franco va dir, bueno, que foti el camp, se'n va anar a Nova York i allà va morir el 51. En Maurín era molt intel·ligent, no? Jo el vaig conèixer i sabia el què.
I una tia meva li deia, escolta'm, un home, un xicot de bona família com tu, dels Pirineus Aragonesos, no, no s'entén això de partit obrer, etcètera, unificat de Catalunya. I li deies, escolti'm tia, diu, amb un partit normal jo no arribaria mai a res. Diu, amb aquest diu, sóc el número un. No. Ara, a Maurín valia, però en aquell temps la gent tenia una miqueta aquesta mania de voler pujar, pujar. Els únics que eren desinteressats de debò eren la gent que volien de la CNT Fai, però es van deixar dominar. No? I no hi ha res a fer. Quan la gent intel·ligent es deixen dominar per gent que busquen el seu interès propi, doncs les coses van malament. Bé, ja he contestat. Tu què volies dir? Digue-ho fort. Sí. Els del PUM i això com ho veus tu? No, els del PUM, ja acabo de dir, Partit Obrer Unificat de Catalunya, hi havia l'Andreu Nin i en Maurín, que aquests dos els coneixia tots dos. L'Andreu Nin el van assassinar els comunistes, ells diuen que no, i en Maurín, doncs mira, va anar a la presó constantment fins a 1949, que en Franco li va donar el permís d'anar-se'n a Nord-Amèrica, on va morir l'any 51 o 52. No? Ara, jo us explicaré una anècdota. Van decidir aquests bons senyors, després del 23, després de la específica, no? I del comitè de milícies antifeixistes, que havíem d'anar a dormir a les 12 de la nit. Però jo a les 12 de la nit, sobretot quan era jove, o també era una hora que per mi em semblava que sí, estava molt bé pels nens petits, que jo ho havia estat, però jo ja tenia alguns anys i que no. Aleshores tornava de la plaça Catalunya al carrer Almogàvers, no? Per la ronda de Sant Pere, i no passava pels carrers petits perquè no em donava el gust de la gana. Vaja. Aleshores trobava un comitè, bueno, un control, no? I em deien, bueno, escolta'm, Agustí, fes el favor. Dic, no, home, no, jo no puc anar a dormir a les 12. Tenia una discussió amb un xicot interessant, etc. Bé, i de vegades anava acompanyat. Però quan arribava a l'últim control, que era el del peix amb suc, no? Bé, doncs aquests individus em deien, ah, no, diu, tu ja ens la jugues massa. I m'agafaven i cap a l'hotel Colón. A l'hotel Colón arribava i generalment el responsable del peix amb suc que hi havia a l'hotel Colón em deia, Xaló, per favor, no pots anar a dormir com tothom? Dic, no, no em dóna el gust i la gana, va. Dic, bé, què? Diu, no, mira, diu, torneu-lo a l'Arc de Triomf i que se'n vagi a casa seva i que no molesti més. I això m'ho feien seguit. Els altres em deixaven passar perquè deien, mira, aquest com que és ximple, deixem-lo passar, no? Però els del peix amb suc no, eren gent seriosa. Però tots aquests partits no tenien cap força. I contesta-ho del PUM, llavors, el PUM tenia força o no en tenia? No, no en tenia, hi havia l'Andreu Nin, hi havia aquest, i hi havia potser 1.000 o 2.000 adherents. Però poseu-vos al cap que la CNT reunia 300.000 persones. Després, com que van començar a donar carnets a la CNT a tothom, potser en va reunir 500.000, però la CNT es va dedicar durant fins al mes de maig a repartir pots de llet i carnets de CNT. Escolta'm, és ridícul de dir-ho, però és així. Gent que tenia una força colossal la van fer malbé primerament amb els assassinats. Hi havia un industrial a Terrassa que jo estimava molt, que es deia Salvans. No? Ell i el seu fill, Joan, es van quedar. L'Ignasi Salvans, avisat, se'n va anar, però sense avisar ni el seu pare ni el seu germà. No? Si jo ho hagués sapigut, jo no m'ho pensava que fossin tan bèsties. Hauria anat a buscar en Salvans, pare i fill, els hauria portat a casa, que a casa no passava res. No? I ja m'ho havien assegurat. No? I els hauria salvat. Però és que assassinar de la manera que van fer tots els brètols que tenien carnet de la CNT o no en tenien, això és indiferent. Lo de les patrulles de control i d'incontrol i les presons clandestines i tot això, tot el mare magnum
que la Frederica Montseny en diu la briva de la societat de Barcelona, del districte Quint, tot això és bestiesa pura, és romanticisme. El terrible de la Frederica Montseny és que és una romàntica de la revolució. I la revolució no es fa amb sang, no es fa amb violència, sinó que es fa amb intel·ligència. I aquí està el gran mal dels individus intel·ligents de la CNTFA, que no es van saber imposar. En Companys els hi va oferir la manera de fer-ho, però no, ni en Companys ni en Caràcter, ni ells van ser prou capaços de trencar la tradició de les assemblees de la CNTFA. I les assemblees de la CNTFA, com totes les assemblees del món, no, són indominables, sobretot en temps una miqueta difícils. No? Si tota l'herència d'en Felipe González s'ha d'arreglar amb un nou Parlament, escoltem, jo no sé si Felipe González val més que l'Aznar, però entre l'un i l'altre, escoltem, no dono ni 5 cèntims, perquè superimbècils com aquests dos no n'hi ha. No? Ara, si els espanyols creuen que el Parlament d'Espanya pot salvar Espanya, que s'ho creguin. La realitat d'Espanya el que necessita és una dictadura. I una dictadura de debò que en 2 o 3 mesos arregli les coses i digui prou, s'ha acabat. No? Perquè no pot ser viure d'aquesta manera. Hi ha països com Anglaterra i França que estan més podrits que Espanya. No parlo d'Alemanya perquè, bueno, deixem-ho estar. Però a França estan més podrits que aquí. Però els cacics a França, que en diuen notables, tenen 500 o 600 anys de diplomàcia, de saber maniobrar, etc. I tot ho fan amb guants blancs. Estan podrits de dalt a baix, però saben fer les coses, saben no presentar mai la cara, saben fer aparèixer persones de segon ordre que després els treuen, etc. Anglaterra encara pitjor. No? Aleshores, el que cal veure és que França i Anglaterra, que són dos països molt estables, és perquè Anglaterra ha trencat el cordó umbilical entre el reialme i el pare de la pàtria, que era el rei, 2 vegades. I a França, encara que Lluís XVI a mi em cau simpàtic, no? Van també trencar aquest cordó umbilical entre el país i el pare de la pàtria. A Espanya encara hem tingut un pare de la pàtria que es deia Franco, bueno, deixem-ho córrer. No? Si en Franco el moria en el seu llit i després amb aquesta transició de superimbècil, escolta'm, a Espanya veiem on ha anat a parar. No? Espanya mai s'ha tallat el cordó umbilical entre els països ibèrics, no? I el senyor providencial que tot ho ha d'arreglar. Hi ha un senyor providencial que tot ho ha d'arreglar. No, un senyor providencial no ho arreglarà. Jo, quan parlo de dictadura, parlo de la dictadura d'un equip que sàpiga de què va. Però, en fi, no em vull allargar amb això perquè perdo el temps. Ara, Francesc. Què? La dictadura, aviam. La dictadura és una figura de la història romana. No? El dictador tenia plens poders, perquè en aquell temps es deia així, jo diria plenes atribucions de comandament social i de govern de les coses per 3 mesos. I cada vegada que la República Romana tenia, jo no defenso la República Romana en el sentit social, perquè a Roma hi havia esclaus, hi havia plebeus, hi havia totes les porqueries hagudes i per haver. Però la República existia com a estat. No? Cada vegada que tenien una dificultat de debò, nombraven un dictador i aquell dictador els hi arreglava les coses en 2 o 3 mesos. Al cap de 2 o 3 mesos el Senat els jutjava i deia tu has fet bé, mereixes de la pàtria, o tu ets un poca vergonya, etc. etc. Va venir un moment que hi havia el general representant la dreta i el general representant l'esquerra, un es deia Sila, em sembla, i l'altre es deia Màrius o alguna cosa. No. I el Senat no va voler nombrar dictador i va començar la Guerra Civil. La Guerra Civil va durar molt de temps. No? César, al cap de 70 anys, en va aprofitar per fer-se emperador, si no de títol, almenys de fet.
no? I després de César, de l'assassinat de César, doncs va venir la guerra i finalment un dictador que es deia August, no? Va ser prou intel·ligent per fer-se nombrar emperador i dir, bueno, aquí s'ha acabat tot, aquí l'únic que mano sóc jo, etc. I l'imperialisme romà va agafar una força fantàstica. Ara l'imperialisme romà, com l'imperialisme anglès, tenia una arma secreta molt bona, que és que feia ciutadans de Roma totes les famílies, diguem-ne, notables, riques, aposentades, etc, etc. Ja sabeu que els millors emperadors de Roma han sigut espanyols d'Andalusia. Això tothom ho sap. L'imperi, i llavors el Roma va crear una cosa que per mi és bastant dolenta, però en fi, això deixem córrer, que és el dret romà, que encara avui dia encara subsisteix. No? A Anglaterra, totes les seves colònies està plena de sirs, que són nobles anglesos, ennoblits per la reina d'Anglaterra, i ciutadans del, no solament del Commonwealth, sinó ciutadans d'Anglaterra. No? I totes les colònies i tots els dominions anglesos, tots tenen la justícia anglesa. I no se la deixen perdre, perquè la justícia anglesa té molts defectes, però té un gran avantatge, que és completament independent de l'Estat i completament independent del rei i de la reina. No? I això és una cosa que ni a França, ni a Alemanya, ni enlloc existeix. La justícia és una administració de l'Estat i fa el que l'Estat vol. No? A Espanya sembla que hi hagi una rebel·lió dels jutges, tant de bo. No? Però es tracta de constitució i no es tracta d'anècdotes. M'explico? Un accident com el dels jutges avui dia a Espanya, doncs no té importància. Això s'ha de posar en la Constitució. I la Constitució espanyola diu que a Espanya hi ha tres poders. El govern, el Parlament i la justícia. No? I la justícia és un poder, perquè tot això és l'Estat. No hi ha res a fer. La dictadura és una figura històrica que s'ha de ressuscitar, perquè en moments d'inestabilitat no pot ser que hi hagi 1.000 persones que manen, 2.000 persones que manen, una administració que la gent només pensa que a no fotre res i a robar, etc, etc. L'Estat s'ha de simplificar i ha d'haver un senyor responsable, i un senyor responsable al cap de 3 mesos o 4 mesos o 6 mesos davant de la justícia, però que sigui una justícia independent de l'Estat. Però en fi, això ens portaria a una altra cosa, no? Ja amb el francès. Espera un moment. És la Fort. Tu has explicat la de la Guàrdia Civil a la plaça de Catalunya, però paral·lelament en aquest fet de les drassanes, dels quartels de les drassanes, la CNT ha saltat els quartels per apoderar-se de les drassanes. I en aquesta lluita van morir els germans Escasso. No, en Domingo Escasso. L'altre germà es va salvar, que era intel·ligent. I el cosí, que era el president del Consell d'Aragó, del qual la Frederica Montseny diu molt de mal, en fi, deixem-ho estar, no? Aquests dos van continuar. I aquests dos, la realitat, eren intel·ligents. Sí. Jo creia que havien mort tots els dos. No, Domingo només. Un dels Escassos va morir a Terçanes. En Torruti, després d'haver fet un article de la Solidaritat Obrera dient des de Madrid que tornaria a Barcelona i faria una neteja de totes les inconsistències que s'estaven aprofitant del nom del CNT, l'endemà no se sap on va morir. El van assassinar ells mateixos. Però no em contestes tot. Tu no creus que tot aquest entusiasme pessimístic que tenien els anarquistes de la primera part d'aquest segle, que fins molt vull dir, no van ser tots aquests fets decapitats, tot el que va quedar de la CNT van ser partides tipus Pancho Villa. I que sense la mort d'en Durruti, sense la mort de l'Escasso i de molts altres, la CNT hauria anat per un altre camí que no va anar. Mira, jo en Durruti l'he conegut. I en Durruti era un colosso, un home molt fort, no? Però verdaderament era tonto. I jo
l'he conegut i l'he tractat perquè era del ram de l'aigua i no ho sé, inclús vaig intervenir de vegades amb les seves batalles a cops de bastó amb els seus patrons, no? La columna d'Urruti va sortir d'aquí el 23 i Saragossa. Encara l'esperen, perquè en Durruti era tonto. Jo no, això no vol dir que no fos un home honrat, que no fos això, que no fos allò, que no fos el més enllà. No? Però tenia la mania de fer la revolució a cada poble d'Aragó que entrava. Va entrar a Graus i va començar a fer la revolució i va perdre 15 dies allà. Mentrestant van matar a Saragossa 6.000 senatistes. No? I això no és una, no és una llegenda. L'assassinat de 6.000 senatistes a Saragossa és un fet històric. No? I en tot cas, jo vaig conèixer un aragonès que no tenia pas les meves idees i que em va dir, diu, mira, jo tenia 17 anys, no? I em van posar darrere una ametralladora i la ametralladora la van cobrir. No? Diu, i darrere, diu, tenia un sargento. Diu, el moment que ens van dir que tiréssim, el sargento tenia el pistolot al meu cap i jo tirant. Diu, si no hagués tirat, m'hauria enviat a l'altre món. Diu, i els van assassinar a tots, i els van enganyar, els van portar a la plaça de toros enganyats, a més, no? Perquè, mira, la quantitat, els imbècils de la CNT no van impedir que Barcelona es fessin bestieses, però segons els historiadors més normals, tant del costat d'en Franco com del costat, diguem, republicà, han arribat a dir que els morts a Catalunya, els assassinats, van ser 9.700, no? Jo les estadístiques no me les crec gaire, però en fi, jo pensava que eren 60.000, però no, no. Però llavors un periodista francès, que vaig invitar a casa per no tenir mal de caps, no? A la nostra conversa em va dir, diu, quants assassinats hi ha hagut a Catalunya? Dic, home, potser 60.000. Diu, això no és res. Jo em vaig indignar i li vaig dir, escolti'm, faci el favor de sortir de casa meva, què és vostè? Per dir que 60.000 assassinats no són res. Diu, no, no, diu, és que de l'altre costat, diu, n'han matat 10 vegades més. Diu, però aquí, diu, mateu gent que tenen diners, que tenen relacions a l'estranger i que saben escriure. Diu, de l'altre costat, diu, maten pobres que no saben escriure i que no tenen cap relació amb l'estranger. I aquesta és la gran diferència. En Franco, tant si agrada com si no agrada, ha matat potser, no sé jo, diu que va firmar de la seva pròpia mà, i dit per ell, 300.000 sentències de mort, 300.000, no? I la gent que van arribar a matar de l'altre costat. I llavors una anècdota de la batalla de l'Ebro, tots els generals d'en Franco diuen que l'atac contra València i la batalla de l'Ebro eren unes imbecilitats de 1.000 dimonis. No? Tots els seus generals, tots, han escrit llibres i ho han dit, no? I en Franco, l'anècdota diu, mis generales no me entienden, mis generales no me entienden, yo necesito mártires en nuestro campo y muertos del otro lado. I això era tota la filosofia d'en Franco. El que en Franco va fer amb en López Ochoa, que es volia fer perdonar el que havia fet a Barcelona amb en Macià, no? Astúries, no té nom, és que no té nom, perquè si Astúries van matar 18 seminaristes, potser sí, no? I tot és degut a un ximplet qualsevol d'aquestos que tenen la pistola fàcil, no? Doncs allà Astúries van matar. Jo tenia un cosí que era subdirector de la Real Companyia Asturiana de Mines, no? Després va venir aquí a Catalunya, deixem-ho córrer. La seva dona va ser raptada pels anarquistes d'Astúries. I ella mateixa, que tenia una mentalitat d'extrema dreta, deia que mai havia trobat homes tan delicats i tan simpàtics, tan bones persones com els seus raptors, que no li van fer cap mal, la van... etc. No? La realitat pura i simple és que els militaristes espanyols, no? Que no han guanyat mai cap guerra, no? Només saben que des de les tercios de Flandres ja han perdut totes les guerres, no? Des de Carlos Felip II és l'imbècil més imbècil que hi ha hagut a Espanya, però en fi, diuen que és un gran rei, bueno, visca la gresca, no? Ara bé, Carles V era un assassí, com quasi bé tots els dèspotes, no?
i va matar els comuneros, no? I va portar la guerra a tot arreu, però se li ha de reconèixer que era intel·ligent i a poc es va anar civilitzant. El senyor va arribar aquí a Espanya als 18 anys sense parlar castellà i amb una cort de nobles flamencs, que són pitjors, els nobles flamencs són pitjors que els nobles espanyols, però en fi, deixem-ho córrer, això és un altre assumpte, no? La realitat pura i simple és que a Espanya s'han fet unes barbaritats que del costat de la CNT, FAI, van ser terribles, però el més terrible van ser que els comunistes, no? Van ésser, la Federica Montseny ho explica, l'ambaixador de Rússia es va fer amic d'ella, no? Arribant a Rússia, evidentment l'ambaixador el van afusellar, no? Stalin, pues, era un senyor molt, que valia molt, era un individu excepcional, però la realitat és que era un assassí terrible, no? I matava tothom i tot ho feia. Bueno, doncs mira, continuem per aquest camí. Va, té un moment, si no et sap greu, el Salvador abans, Les col·lectivitzacions van ser una bestiesa. Quan se sap que hi ha una guerra, no es fa la revolució. El buen capitán deja las cosas como están i fa la guerra. I després de la guerra es fa la revolució. Això de fer guerra i revolució al mateix temps és la bestiesa dels senetistes i després la bestiesa dels comunistes, no? Que no es pot fer dues coses alhora. En política s'ha de fer una cosa. I quan aquesta cosa ha reeixit, fer una segona cosa i després una tercera i una quarta. No? El romanticisme de revolucionari és una bestiesa com una casa. No? Què? Sí, i n'hi van haver de reeixides, però escolta'm, en Peiró, que era un home que valia, es va dedicar amb això durant els 7 o 8 mesos que va estar al govern espanyol, i hi ha col·lectivitzacions que van anar molt bé. No? El fet de que en Franco els assassinés a tot, etc. Mira, un cas típic. Un fill Maragall era el director de la fàbrica d'això de... no sé com se deien aquella bona gent, de les fibres dures, no? Bueno, ell, els obrers li van dir, tu continues sent director. Va omplir les fàbriques de fibres dures d'aquesta família, que ja no me'n recordo com se deien, tinc el nom a la punta de la llengua però no em surt, no? De matèria prima, de màquines noves, de procediments nous, etc, etc. No? I això fins a 1939. El 1939 van venir els amos antics i van trobar un imperi industrial que no tenien abans de la guerra. No? El primer que van fer no és afusellar en Maragall, perquè escolta'm, era massa conegut, però el van fotre fora. No? I en Maragall, que jo era amic d'ell, em deia, diu, mira, diu, m'han fotut fora, diu, després que jo els hi he aguantat tot això. Bueno, i els obrers, exactament igual, en Franco em feia assassinar gent que s'havien sacrificat per la col·lectivització, per la indústria, per la col·lectivització agrària, tot això. Escolta'm, en Peiró, en Franco li va oferir amb lletra seva, perquè en Peiró no se'n fiava, li va dir que m'enviï una carta en Franco, i en Franco li va enviar perquè en Franco volia agafar la CNT, no? I en Peiró va caure i va venir a Espanya amb el permís d'en Franco. Un militarote qualsevol va detenir, el va portar a València, el van tenir 2 anys a la presó i finalment el van afusellar. En Franco no va bellugar ni el dit petit, eh? Perquè en Franco no tenia vergonya, era un poca vergonya, vaja, era... Bueno, no em feu caure en la... Lluís. Sí. A mi m'ha agradat molt l'exposició que has fet, però discrepo en que en el punt, el Maurí i el Nen, estiguessin perquè en ella podien escalar i ser algú. No, jo he dit en Maurí i no he dit el Nen, eh? El Nen jo el respecto molt perquè el coneixia. Sí, doncs. No em facis dir el que no he dit. En Maurí sí, en Maurí va dir la meva tia això. Bueno, una cosa que ho digués, una altra cosa que ho fos.
Mira, en Maurín era un xicot que valia, però era un fill de casa bona, que tenia carrera i tenia això i tenia allò i el més enllà, i va veure que era el Pum, doncs el Nin no li faria nosa, perquè el Nin era, l'Andreu Nin era una meravella d'home, vaja, no. Però això és una altra cosa, eh? Si voleu que parli de l'Andreu Nin un altre dia, doncs en parlaré, però... I tampoc en sé massa, però, en fi, jo he tingut tractes amb l'Andreu Nin i era un home meravellós en tots els sentits de la paraula. I va ésser assassinat pels comunistes, no? I això no hi ha ningú que m'ho farà. I els comunistes espanyols, desgraciadament, van fer la política de Stalin d'una manera estúpida. Ara, tots els russos que van venir aquí a Espanya, tots van ésser assassinats. I els espanyols que van anar a Rússia, escolta'm, si no eren nens petits... Ah, els nens petits sí, van ésser molt ben cuidats i van sortir gent que valien, eh? No, no, jo, són anècdotes, que he dit. Mil anys. Aleshores, per mi, hi ha democràcies que són incomplertes. Però per mi la democràcia suposa que tothom té part de raó i part de raó. Però per mi la dictadura és horrorosa. En aquest segle XX hem tingut a senyors com Hitler... Aquests no són dictadors, són tirans i dèspotes, home. No, no confongueu les paraules. No, si és dictador, deixa'm parlar una miqueta. No són dictadors. Per mi dictador és aquell senyor que deu pensar-hi, que pot fer les coses sense escoltar-se. No, no. Dir que Hitler va guanyar, dir que Hitler va guanyar les eleccions és una mentida històrica. És una mentida. I dir que Hitler va establir dictadura és una mentida. No, parla clar. I no parlis amb paraules mig. Un dictador anglès deia que el poder corromp i que el poder absolut corromp. Però el dictadura no és poder absolut, punyeta, no vinguis amb cuentos. Home, no. Deixa'm parlar una mica per preguntar-te, qualsevol persona, tots som humans, i tots, si tenim la tentació de l'abús, podem abusar. Aleshores, la democràcia, que totes les democràcies... Jo sóc demòcrata. I què vol dir democràcia? Democràcia vol dir desenvolupament espontani i expansiu del poble en la seva pròpia naturalesa. No, i no vol dir ni parlament, ni vol dir això, ni vol dir allò. Vol dir això, desenvolupament del poble. I el desenvolupament del poble, per exemple, amb en Franco i en Felipe González, ja l'han vist. Escolta'm, si això és democràcia, que se'n vagi puta. Punyeta. Vull dir, si les persones en principi, més o menys totes, si no estic que eres llibertari, i es poden dir moltes paraules, però en principi tot ser humà és un ser humà. I tot ser humà racional i sa té dret, diguéssim, amb un mínim d'expressió. Aleshores, si a una persona se li dona un poder... Però no em prenguis la paraula poder, que no té res a veure amb la dictadura, punyeta. I una dictadura no impedeix a la gent de parlar i de xerramacar. Tu no em deixes parlar a mi, perquè això t'agrada... No, però és que parles d'una dictadura que no existeix. Ell està parlant del despotisme. Agustí. Doncs qui parla del despotisme, que parli del despotisme. Et deixis parlar, acabar una frase? No. No, no, perquè utilitzes les paraules que et donen el gust i la gana. Mira, la tentació de creure que tu mesquies i que no se les deves al tot, però si no tenia ser molt fàcil. Aleshores, quan una persona té prepotència i pot exercir l'altre fins als diners, aleshores, la democràcia, i deixa'm acabar amb això, amb totes les seves imperfeccions, té la possibilitat d'una oposició, té la possibilitat de que el que mana no és sagrat. És a dir, quan hi ha un senyor que estigui Franco o estigui Fidel Castro, que diu, jo sol respondo ante Déu i ante la història, aquest senyor està bo, o aquest senyor pot trepitjar el nen sense que li conteste. Aleshores, això de la dictadura, sigui del color que sigui, és molt perillós, perquè suposa la prepotència d'un individu o d'un grup. Aleshores, s'ha de permetre que un individu ha de creure que per molta raó que tingui, té raó al 99%, no al 100%, i que ha d'escoltar-se més, i que no ha d'impulsar la seva, i que històricament s'ha d'anar més a poc, si és precís, que s'ha d'entrevisar-se més. Aleshores, dictadura de cap color ni mai. La dictadura no té res a veure amb el poder, no té res a veure amb la llibertat d'expressió que la dictadura la dona total. La dictadura només és arquia, comandament social i govern de les coses. I això durant 3 mesos, màxim 6 mesos,
i el dictador ha de passar davant d'una justícia independent de l'Estat. I això es va fer en la democràcia romana, que potser tenia les seves imperfeccions, però potser no en tenia tantes com sembla, eh? Tenia imperfeccions de tipus social, però això és... el cristianisme ha vingut entre mig, deixem-ho clar. Però la realitat... No, el dictador és simplement un senyor que es dedica a l'acció. I per dedicar-se a l'acció, els parlaments s'obren i les grans assemblees s'obren i tot això s'obre perquè l'acció no té res a veure amb la legislació. El Parlament ha de ser legislatiu i no s'ha d'ocupar del govern, de les coses, ni s'ocupar del comandament. Per exemple, aquí a Espanya hi havia una guerra declarada pels militaristes africanistes i el més estúpid és que a Madrid hi havia un Parlament i el govern dependia del Parlament, no? I el senyor Azaña era un demòcrata a la moda que tu vols, no? Jo sóc demòcrata i la dictadura és democràtica per salvar moments de perill per la democràcia. El que no pot ser el que no pot fer la democràcia és suïcidar-se. No? La democràcia se suïcida. Tenia la pretensió de que una llista de societat tots. Jo al principi penso que és una actitud intel·ligent en un moment amb unes circumstàncies extremes depositar tot el poder en una persona, perquè en situacions extremes no es pot estar discutint que si són d'altres o són podencos. S'han de prendre decisions i ràpides. I llavors no es pot funcionar d'aquesta manera. I jo comparto per 3 mesos. Ah, vull dir, sense entitat de guerra civil, dictadura també. I la dictadura ha de ser personal, ha de ser un senyor responsable. Que sigui ell responsable, no un senyor com en Primo de Rivera o com en Franco, no? Que li diu, a en Franco li diuen dictador, és un vulgar assassí de tercera categoria, escoltem. No, fem rimbre. Parlem en paraules normals, sinó en paraules tontes. La paraula poder. La paraula poder no té res que veure amb la política. Hi ha un incendi, allò que vam dir el dia dels incendis, que s'està cremant i no pot haver-hi 10 persones menors. I té d'haver-hi allò que vam votar al Parlament de l'altre dia. Oi que hi ha un incendi? Doncs hi té d'haver-hi un que sigui el que mani fins que l'incendi estigui apagat. I després, quan s'ha apagat o no s'ha apagat, llavors dius, ho has fet bé o ho has fet malament? Si ho has fet bé, el felicites, si ho has fet malament, l'engegues allà. Ja. Fusilado a l'amanecer. Si és dit ara que farà serà anar a passar els seus mandats i estar 20 anys, 40 anys i se'n mori. Això amb l'exemple. Però això no és un dictador, home. Això és un dèspit. Tenim una situació d'emergència. Aquí, ara, tots nosaltres, hem de fer alguna cosa urgentment. I hi ha d'haver-hi una persona que comandi això, doncs diem, doncs mira, el senyor Agustí, el fulano, el sultano, i aquest senyor comanda aquesta acció, i aquest senyor hi és, mentre això ho duri. I això no vol dir que aquest senyor després hagi de seguir sempre, perquè som nosaltres que l'hem posat i som nosaltres que el podem treure si la dictadura ve... No, no. No, la dictadura ha de durar com a màxim 3 mesos. Excepcionalment 6 mesos, però això s'ha de dir. I el primer decret llei del dictador és dir, la meva dictadura durarà 3 mesos i el dia que compleixin els 3 mesos em faig jo mateix presoner de la nació i seré jutjat. No? Ah, sapigueu també que jo com a dictador d'aquesta reunió, a 2:15 havíem quedat de sopar. O sigui que com que aquest debat és un debat etern, si voleu ja en farem un altre dia amb tertulieta, perquè és, hem d'aclarir ben bé el llenguatge i com que hi ha 4 paraules que surten, democràcia, dictadura, poder, comandament social, justícia, i tot és un merder, és val, no sé, digues tu per acabar. Aquest per acabar, perquè ja és l'hora de sopar. Totalment reaccionaris, la gent no s'entendia res, l'únic que ens passava era... I
Anem sopant al mateix temps, si no us sap greu, eh?